Bé, bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a l'espai del seminari web de l'escola, la jornada sobre gestió d'agendes i grups d'interès que hem organitzat entre la Secretaria de Govern Obert i l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Jo soc l'Eulàlia Pla, la subdirectora de Recerca, Innovació i Desenvolupament, i dir-vos que aquesta jornada dona resposta, no, a les obligacions que tenim els alts càrrecs, el personal directiu, els subdirectors i subdirectores i personal assimilat de l'administració pública amb les nostres relacions amb els grups d'interès i com haurem de publicitar aquestes relacions en les nostres agendes. Per la jornada d'avui comptem amb l'equip de la Direcció General de Dades Obertes, Transparència i Col·laboració i donaré la paraula al seu director general, l'Albert Canyigaral, perquè introdueixi la jornada d'avui. Moltes gràcies a tothom i benvinguts i benvingudes. Hola, bon dia a tothom. Gràcies, Eulàlia. Doncs també començar amb uns agraïments, evidentment, a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya doncs, per la facilitació i organització d'aquesta jornada que està sent seguida per un volum molt important de gent. També agrair a l'equip de la Direcció General de Dades Obertes, Transparència i Col·laboració, tant pel desenvolupament dels criteris que ens explicaran, que hi ha hagut una feina prèvia important, com tota la banda tècnica, que també hi ha hagut una evolució tecnològica de les eines que permet fer aquesta evolució que avui ens explicaran. Tots i totes crec que som conscients que els últims mesos, hem estat molt conscients els últims mesos, de la importància de la transparència en tots els àmbits del sector públic, no? Des de la gestió econòmica, la contractació pública, per mencionar-ne dos que han resultat obvis les últimes setmanes. Per merèixer i per incrementar la confiança, que és l'objectiu final d'aquesta transparència per part de la ciutadania, volem tenir aquesta confiança per part de la ciutadania, hem de ser molt autoexigents i encara a vegades resultarà que no és fàcil. Realment no és tan simple, però l'exigència no té per què ser simple, per tant tenim feina a fer aquí. I des de que soc director general, des del passat mes de juny, realment l'àmbit que avui tractarem, la gestió d'agendes i la relació amb els grups d'interès, ha estat un dels àmbits on jo mateix, tot i formar part d'aquest departament, he tingut alguns dubtes en algun moment. Per tant, ja us dic que no és del tot fàcil tota aquesta gestió. De manera que qui ens pot explicar millor doncs, com fer-ho i com resoldre alguns d'aquests dubtes és l'equip de la Direcció General que avui ens acompanya per explicar-nos el títol de la jornada, no? El títol de la jornada de la gestió d'agendes i grups d'interès. Per tant, passo així la paraula a la Subdirectora General de Transparència i Dades Obertes, Solín Dani. Moltes gràcies, director. Comparteixo pantalla. S'ho veient, oi? La pantalla s'està veient bé? Perfecte. Vinga, benvinguts, benvingudes tots a aquesta sessió sobre la jornada d'agendes, de gestió d'agendes i grups d'interès. Tenim una hora i mitja per endavant. Hem dividit aquesta jornada en tres parts. Faré jo una breu introducció del marc normatiu de les obligacions de publicitat activa, agendes, obsequis i invitacions. I a continuació es parlarà de grups d'interès i agenda pública, l'Oliver García, i de funcionament de l'eina de l'espai de registre de govern obert, l'ERGO, que ho farà el Pere González. Pel que fa al marc normatiu de les obligacions de publicitat activa, la referència clara és evident, que és la llei de transparència. No només la llei de transparència, sinó tota la normativa que s'ha anat dictant en desplegament de la llei de transparència. Tenim en primer lloc el decret 171 del 2015, que va regular els registres a grups d'interès de l'administració de la Generalitat, l'acord de govern que va aprovar el Codi de Conducta dels Alts Càrrecs i també, important, l'annex 3 consta també el protocol que han de seguir els alts càrrecs i personal directiu en les seves relacions amb grups d'interès. Tenim el decret llei 1/2017, que va crear i regular el registre de grups d'interès a Catalunya i va modificar en aquest sentit la llei de transparència, creant aquest únic registre de grups d'interès a Catalunya, que fins ara havia estat gestionat pel Departament de Justícia i que en la darrera canvis de govern, de legislatura, és una competència que s'ha assumit
per aquesta Secretaria de Govern Obert. I també tenim el decret 8/2021 sobre transparència i dret d'accés a la informació pública, que desplega aquests dos títols a la Llei de Transparència. També vinculat amb tots aquests criteris de publicitat activa, us hem posat aquí també els criteris que es van aprovar a la CIGO sobre publicitat activa d'informació relativa a les agendes públiques i als obsequis i invitacions rebuts pel personal amb rang de subdirecció general o assimilat. De tota aquesta normativa, l'Oliver en farà referència en la seva exposició i més que res aquí era important també assenyalar-vos, relacionar-la perquè tingueu fàcil accés o la tingueu present en tot moment. Hem afegit també en aquest marc normatiu, així en sentit molt ampli, l'acord de govern del 26 d'octubre del 2021 que, pel qual la Generalitat adopta el Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya, que és un codi ètic, és un codi ètic que estableix els valors generals als que estan sotmesos tots els servidors i servidores públics i totes les persones que treballen en organitzacions que presten serveis públics. I veurem també, em faré també referència a aquest codi ètic del servei públic, que és un marc de referència obligada també en la nostra actuació pública. Més enllà del marc normatiu, totes aquestes polítiques de regals, d'obsequis, de relacions amb grups d'interès, cal enmarcar-les dins de les polítiques generals de govern obert. Entès aquest govern obert com aquella cultura de governança que promou aquests valors de transparència, de participació, de col·laboració i que maximitza les dades obertes per un govern, per fer un govern més eficient, més eficaç, més democràtic. Quan parlem de govern obert, estem parlant de millora de la qualitat institucional, de garantir l'equitat en l'accés a l'elaboració de polítiques públiques, de generar confiança, d'assegurar aquest dret a entendre, a saber que té la ciutadania i el dret a aquesta bona administració. Estem parlant també de contribuir a l'assoliment dels ODS. Ara, quan parlem específicament d'obsequis, invitacions i publicitat d'agenda, estem incidint, com feia esment l'Albert Canyeral a l'inici, en un tema realment de confiança, de generar confiança institucional i de la ciutadania envers les institucions. Respecte a aquesta confiança s'hi refereix específicament a aquest codi ètic del Servei Públic de Catalunya aprovat recentment i en fa esment quan parla dels valors relacionats amb l'actuació dels servidors públics i quan parla del valor de la confiança es refereix a aquests altres valors, a aquests altres principis de confiança, la confiança genera amb decisions imparcials, actuant amb objectivitat, actuant amb transparència i amb total lleialtat a la institució. Ja veurem perquè tots aquests temes, imparcialitat, objectivitat, transparència, etc., són els que inspiren tot el perquè justifiquen, el perquè insistim tant en la necessitat de fer públics tots aquests obsequis, invitacions i agendes públiques. La confiança és importantíssima perquè és el fonament en el qual es basa la legitimitat de les institucions públiques, crucial per mantenir la cohesió social i també perquè que els ciutadans i la ciutadania confiï en les seves institucions, depèn l'èxit d'un ampli ventall de polítiques públiques, perquè les respostes conductuals al públic són importantíssimes perquè aquestes polítiques públiques puguin implementar-se, puguin dur-se a terme. Amb què contribueix el compliment d'aquestes obligacions de publicitat activa a generar i mantenir la confiança? Parlàvem també abans, quan parlàvem de govern obert, que un dels objectius del govern obert és assegurar aquest dret a saber. El dret a saber és la premissa de la transparència, perquè els ciutadans puguin participar, col·laborar, etc. És necessari que tinguin tota la informació possible i que nosaltres garantim aquest dret a saber. Tenen dret a saber el què, el com i el per què el govern fa el que fa. Aquest dret a saber, quan parlem del dret a saber,
qui pot influir en la presa de decisions, aquí és evident que per garantir aquest dret a saber qui pot influir, és necessari que puguem transparentar les nostres agendes públiques i que el ciutadà i la ciutadania sàpiga amb qui ens reunim i per què ens reunim. També tenen dret a saber què pot influir en la presa de decisions i per això és important també tota la política de regals, obsequis, invitacions i transparentar aquells que reben, per què es reben, amb motiu de què i en quin context. La transparència en les agendes o grups d'interès entronca directament amb les polítiques de govern obert. L'activitat legítima d'influència és absolutament necessària per poder dur a terme polítiques públiques i, per tant, cal garantir la participació i col·laboració dels grups d'interès a la ciutadania en la presa de decisions. Val? Però perquè aquesta participació i col·laboració sigui legítima, cal saber... cal conèixer amb què es participa i col·labora i cal també ser transparents en identificar les persones que actuen i s'interrelacionen amb l'administració, amb els servidors públics, amb els directius i, en aquest cas que estem parlant avui, els càrrecs directius, subdirectors i assimilats. Aquesta activitat legítima d'influència perquè sigui legítim hem de transparentar i, per tant, transparentar les agendes públiques és un element clau i, per tant, conèixer qui es relaciona amb les administracions, això ho podem saber a través del registre de grups d'interès i per això és molt important regular tot el tema de tenir regular tot el tema de registres d'interès. Si no transparentem, si no sabem qui es relaciona amb l'administració, es generen dubtes en quant a la legitimitat d'aquesta participació i col·laboració. La transparència també en relació als obsequis i invitacions, com contribueix també a generar aquesta confiança a formar part d'aquestes polítiques de govern obert. La transparència amb els obsequis i invitacions és les polítiques de regals és una de les eines fonamentals també de prevenció i gestió de conflictes d'interès. Els conflictes d'interès no és una corrupció per si mateix, és un risc de corrupció. El problema no és tenir conflictes d'interès, tots tenim conflictes d'interès, el problema és quan aquests s'amaguen, val? Perquè llavors sí que genera dubtes i genera desconfiança. Un conflicte d'interès és un conflicte entre obligacions públiques i interessos privats que poden indegudament influir en el compliment de les seves obligacions i responsabilitats. Per això, una de les eines de prevenció i gestió dels conflictes d'interès són aquestes polítiques de regal, saber què pot influir en la presa de decisions públiques. Fonamental per la prevenció i gestió de conflictes d'interès, saber què pot influir. El que a vegades pot ser totalment anecdòtic de dir, bueno, però aquest regal com pot influir? Cap regal és neutre. Llavors, els regals, el millor que es pot fer és transparentar els obsequis, invitacions que reben. En principi, la política de regals que té la Generalitat és de, com a regla general, no admet regals, llevat de casos mostres banals de cortesia o regals commemoratius, però en aquest cas, en cap cas s'admet que els regals que reben que tenen aquest significat més commemoratiu, etc., siguin d'ús individual. Es preveu això, que es posin a disposició del departament i que es faci i que es transparenti també el regal o l'obsequi que s'ha rebut, el per què s'ha rebut i la destinació que s'ha donat. Per tant, jo aquí teniu, també us hem posat l'enllaç importantíssim, aquesta guia per a la gestió de conflictes d'interès de l'Oficina Antifrau, on us defineixen molt bé el tipus de conflictes d'interès existents i totes les eines també de detecció, de gestió i de control d'aquests conflictes d'interès i que també us animem a revisar aquesta guia de conflictes d'interès i en el moment en què penseu que pot haver-hi algun conflicte d'interès, que algun interès privat pot interferir en les vostres decisions públiques,
reviseu el que hi ha en aquesta guia de conflicte d'interès i, en tot cas, sempre us podeu adreçar al Comitè Assessor d'Ètica Pública que respondran als dubtes que pugueu tenir en aquest cas. Jo aquí acabo aquesta part. El meu objectiu era incidir en la necessitat, en la importància de, o entendre el per què insistim tant en transparentar agendes públiques, obsequis i invitacions, que té molt a veure, directament està relacionat amb garantir aquest dret a saber de la ciutadania i a mantenir, a intentar mantenir i incrementar amb amb la mesura del possible la confiança pública envers les institucions i envers l'actuació de tots nosaltres, personal directiu, els càrrecs o directors assimilats i el conjunt de servidors públics. Passo la paraula ara a la segona part, que us explicarà més en profunditat la normativa i com les obligacions de publicitat activa en agendes i tot el relacionat amb grups d'interès, a l'Oliver García. L'Oliver García és responsable d'assessorament en matèria de transparència i bon govern de la Secretaria de Govern Obert. Moltes gràcies i endavant, Oliver. Bé, doncs, bon dia a tots i totes. Gràcies, Olinda. Com a continuació de l'explicació que ens ha ofert l'Olinda, la subdirectora, m'agradaria una mica aprofundir, d'acord amb el programa de la sessió, amb com es regulen, quines obligacions tenen els grups d'interès i, sobretot, l'altra banda, no?, dels contactes que aquests estableixen, per tant, amb els càrrecs, amb personal directiu i, fins i tot, també recentment amb personal que ocupa llocs de subdirecció o llocs assimilats. En primer lloc, el que hem d'aclarir, no?, i analitzar és el concepte de grup d'interès, un concepte que podríem dir és totalment omnicomprensiu i ampli, perquè tal i com es desprèn de la llei de transparència, que dedica una regulació bàsica, essencial, als grups d'interès i a les activitats d'influència que estableixen amb servidors públics el seu títol quart, en els articles del 46 al 54, un dels articles, l'article 47, ens fa una aproximació a aquest concepte que dèiem omnicomprensiu de grups d'interès molt ampli, perquè fixeu-vos que inclou qualsevol subjecte pràcticament. Bé, doncs, dèiem, reprenem per tercera vegada, aquest concepte tan ampli de grups d'interès que fa referència a qualsevol subjecte, dèiem, que es proposi, no?, que tingui la intenció, i aquí és una mica l'essència, no?, de la regulació, la intenció d'establir contactes, no?, amb servidors públics, determinats servidors públics que per les seves funcions i responsabilitats són una peça clau en el procediment decisori de les decisions públiques, doncs aquesta voluntat, no?, aquesta intenció d'influir a través de qualsevol mena de contacte, sigui directe o indirecte. Per tant, parlem de qualsevol subjecte, fixem-nos, perquè realment el concepte de grup d'interès va molt més enllà de les persones, inclús, de les personalitats físiques o jurídiques, perquè està clar que les persones, tant físiques com jurídiques, s'inclouen en el concepte, per descomptat, però també s'inclouen fins i tot altres subjectes de dret que, lluny d'ostentar una personalitat jurídica o física, doncs representen també determinats interessos individuals o sobretot col·lectius. M'estic referint a, i la llei ho diu expressament, a plataformes, xarxes, no?, o altres activitats altres formes d'activitat col·lectiva que, tot i no tenir una personalitat jurídica pròpia, sí que actuen com un subjecte, no?, representant d'interessos. Per tant, el que veiem que hi ha darrere del concepte de grup d'interès, que en el dret comparat adopta diferents denominacions, però el que ens hem de quedar és aquesta amplitud subjectiva de qualsevol subjecte que
representant uns interessos propis o aliens, individuals o col·lectius, doncs que té aquesta voluntat, aquesta pretensió, no?, d'establir contactes amb servidors públics per tal de, d'alguna manera, influir directe, però també indirectament, molt important aquesta segona canal, no?, d'influència en la planificació, elaboració i execució de les polítiques públiques. Pel que fa al registre, que és la forma de poder, primer, tenir un cert control, no?, sobre qui és un grup d'interès, no?, i quina activitat d'influència du a terme, doncs el precedent el tenim en el primer article que la Llei de Transparència dedica a la regulació dels grups d'interès, que és l'article 45, un article, per cert, actualment derogat, però que en la seva redacció originària del 2014 ens venia a dir que totes les administracions, amb el concepte ampli d'administració que dona la Llei de Transparència, per tant, també entitats estatutàries, entitats i organismes públics independents o amb certa autonomia en funcions de regulació o control, doncs totes aquestes entitats que per tant són els subjectes públics sotmesos al règim de la Llei de Transparència, doncs cadascun d'aquests subjectes havia de comptar amb un registre de grups d'interès. Això era una mica el mandat originari d'aquest article 45, que repeteixo que actualment està derogat. Ara veurem per què i a través de quina disposició. Aquesta, en virtut d'aquest mandat, no, a totes les administracions de Catalunya, com avançava la Olinda, a la Generalitat de Catalunya, doncs, a través del decret 171/2015, va crear-se i va regular-se exhaustivament el funcionament del registre de grups d'interès a l'administració de la Generalitat i al sector públic. Per tant, reduït, no?, al que és l'administració de la Generalitat i al seu sector públic. A partir d'aquí, la següent disposició a la que ens hem de referir necessàriament és el decret llei del 2017, que és un decret llei que, amb un article únic, doncs, com us avançava la Olinda, la pretensió, la finalitat d'aquest decret llei era la d'unificar la possible pluralitat, no?, de registres de grups d'interès que es creessin a tota Catalunya, a totes les administracions catalanes, doncs reduir-lo a un únic registre de grups d'interès de Catalunya, amb una gestió centralitzada per part de l'administració de la Generalitat, fins fa molt poc, fins al canvi de govern que corresponia al Departament de Justícia, la Direcció General de Drets i Entitats Jurídiques. I aquest registre, per tant, naixia amb aquesta vocació única centralitzadora, però integradora de totes les administracions públiques de Catalunya, amb aquest concepte ampli que hem dit de la Llei de Transparència, la Llei 19/2014. La finalitat d'aquest registre únic, centralitzat, no?, per tant, és procurar que la ciutadania tingui un coneixement integrat, no?, complert, de quins són els grups d'interès que actuen davant de totes les administracions a Catalunya i quines són exactament, concretament, les activitats d'influència, els contactes, no?, que puguin establir amb qualsevol representant públic o personal públic amb responsabilitats decisòries en la presa de decisions públiques. Com deia, és un registre des del 2017 organitzat i gestionat a l'administració de la Generalitat, que és, per tant, la responsable dels actes d'inscripció, cancel·lacions, actuacions de control i sanció en relació a aquesta matèria. Actualment, amb el canvi de govern de l'any passat, doncs l'òrgan de la Generalitat de Catalunya, que és responsable exactament de la gestió d'aquest registre, és la Direcció General de Dades Obertes, Transparència i Col·laboració, que es troba dins de la Secretaria Sectorial de Govern Obert, el Departament d'Acció Exterior i Govern Obert, i aquesta atribució competencial, no?, en aquesta no només gestió del registre, sinó inclús en matèria de regulació i supervisió dels grups d'interès, doncs ha estat atribuïda aquesta competència doncs pels decrets de denominació dels departaments de l'any passat i concretament en el darrer decret de reestructuració del Departament d'Acció Exterior i Govern Obert. Continuem amb el registre per comentar que
el decret del 2015, pel qual, recordeu, comentàvem, es regulava el registre que es va crear únicament, exclusivament en l'àmbit de l'administració de la Generalitat, doncs aquest decret segueix en vigor. De fet, el règim jurídic de funcionament, d'inscripció aplicable al registre únic que tenim centralitzat des de l'any 2017, segueix regulant-se, per tant, per aquest decret anterior del 2015, però, lògicament, arran d'aquesta modificació per part del decret llei del 2017, doncs, totes les referències que s'inclouen dins d'aquest decret a la Generalitat s'han d'entendre fetes al registre de la Generalitat, s'entenen fetes al registre únic, no?, de grups d'interès a Catalunya, i les referències al seu torn a l'administració de la Generalitat s'entenen fetes a totes les administracions públiques de Catalunya, amb aquell concepte ampli que apuntava i que ens dona l'article 3.1, A, B i C de la Llei de Transparència. I, per tant, aquest decret llei del 2017 el que va fer és derogar l'article 45 de la Llei de Transparència, que recordeu doncs que era aquell que ens deia que totes les administracions havien de comptar amb un registre i, per tant, quedaven facultades a cadascuna d'elles fins i tot a poder disposar o poder crear el seu propi registre individualment. Llavors, com trobem la situació actualment en les administracions públiques a Catalunya i la necessitat de comptar amb un registre de grups d'interès? Doncs, el fet de comptar amb un registre únic des de l'any 2017 no exclou que les administracions puguin decidir crear el seu propi registre de grup d'interès. I si això es produeix, si les administracions locals o altres subjectes públics obligats decideixen comptar i crear amb un registre propi de grups d'interès, això sí, el que s'haurà de fer i procurar és que aquests registres estiguin interconnectats amb el registre de grups d'interès a Catalunya i, per tant, que hi hagi un reconeixement recíproc de les inscripcions. En cas de que les administracions decideixin no crear un registre propi, doncs, en principi, d'acord amb el que es conté en el decret llei del 2017, doncs no cal fer cap actuació. Per exemple, no cal establir cap mena de conveni amb la Generalitat perquè, per disposició legal, el registre únic de grups d'interès a Catalunya doncs ja integra ex lege a totes les administracions de Catalunya i, per tant, no és necessari fer cap acte de descripció o de conveni expressament per estar inclòs en aquest registre únic. Què més? En relació a aquest tema, sobretot a l'àmbit local, dir que inicialment només es tenia constància de cinc registres de grups d'interès en àmbit municipal i de fet, actualment, arran precisament d'aquesta unificació en un criteri únic integrador de totes les administracions de Catalunya, doncs, només consta que Sant Cugat segueix mantenint formalment la creació del seu propi registre, però la resta han estat suprimits. Per tant, podríem dir que efectivament, el registre únic de grups d'interès a Catalunya gestionat per la Generalitat doncs, realment integra tots els municipis i per tant, totes les administracions públiques. Important, el deure d'inscripció. És a dir, que tots els grups d'interès tenen l'obligació, tenen el deure d'inscriure's en el registre de grups d'interès a Catalunya. De fet, el síndic de Greuges ja ho va apuntar des del principi, des del 2016 ens deia que això, la inscripció no era una facultat, sinó que realment era una obligació amb quins efectes? Doncs els efectes de que els grups d'interès puguin efectivament actuar com a tals i, per tant, poder desenvolupar activitats d'influència davant de les administracions de Catalunya. I fins i tot el síndic, des de bon començament, ens deia i en cas de que un grup d'interès no estigui inscrit, doncs caldrà excloure'l de qualsevol mena de contacte, de reunió, de comunicació amb els servidors públics, sobretot en aquell moment els càrrecs i personal directiu. I en cas d'incomplir aquest deure genèric, però clar, evident, d'obligació d'inscriure's, doncs això constituiria una pràctica sancionable, d'acord amb l'article 77 de la Llei de Transparència, que preveu una sanció molt genèrica
en relació als grups d'interès, que ve a dir que qualsevol grup d'interès que contravingui tant a les disposicions de la llei de transparència en matèria d'influència i grups d'interès com els codis de conducta, el codi de conducta aplicable a aquests grups d'interès, que per cert és un codi de conducta que recull el decret del 2015, doncs qualsevol d'aquests incompliments s'entendrà com una infracció greu i, per tant, sancionable. Pel que fa aquest deure d'inscripció que estem parlant, l'àmbit objectiu d'aplicació del registre, fixem-nos que també inclou un concepte molt ampli des del punt de vista objectiu de què és el que poden fer o fan els grups d'interès i, per tant, què ha de ser inscrit en el registre objecte d'inscripció. I és que ens estem referint a qualsevol activitat que materialitzi aquesta voluntat de voler influir en les polítiques públiques, en la planificació i en l'execució de les decisions públiques. I aquesta influència, com deia al principi, pot ser directa o pot ser també indirecta. Per tant, veurem que són diversos els canals i són diverses les manifestacions que pot tenir aquest concepte també objectiu molt ampli o omnicomprensiu. Després posarem algun exemple. I fixem-nos que, en principi, el tenor literal de la regulació continguda tant a la llei de transparència com al decret del 2015 també s'està referint a aquesta influència davant de qualsevol autoritat o servidor públic. Clar que la lògica ens fa pensar que aquesta altra cara de la moneda, no? Aquest subjecte passiu de la influència, doncs haurà de ser algú, no? Que tingui capacitat decisòria, que tingui responsabilitat, no? Per tant, està claríssim que els càrrecs i personal directiu la tenen, però després també veurem, no? L'ampliació d'aquestes obligacions i de tot aquest règim a determinat personal que per les seves funcions doncs, poden ser decisius, no? en la presa de decisions i que, per tant, susceptibles de rebre aquesta influència, d'acord? Per part dels grups d'interès. I, bàsicament, veurem que això es concreta amb personal que ocupa llocs de subdirecció o assimilats. Ho veurem en uns instants. Pel que fa al deure d'inscripció, és molt important parlar de les excepcions, perquè fixem-nos que tant des del punt de vista subjectiu com objectiu hem parlat de conceptes pràcticament universals o omnicomprensius, no? que ho integren tot. No? Però hi ha unes excepcions. Aquestes excepcions estan recollides expressament en el decret, a l'article 7, però fixem-nos, i això és molt important que tots ho tinguem present, que aquestes excepcions no són subjectives. És a dir, no hi ha ningú que estigui exclòs des d'un punt de vista subjectiu, del deure d'inscriure's en el grup d'interès. M'estic referint, per exemple, a entitats o subjectes que fins a data d'avui, malauradament, doncs, han posat en dubte, no?, el seu propi deure d'inscriure's. Per exemple, sindicats, no?, o altres entitats, partits polítics, que se senten exclosos d'aquest règim. Doncs hem de dir rotundament que no hi ha cap subjecte que estigui exclòs del règim de grups d'interès. Per tant, qualsevol subjecte que pretengui influir, que pretengui mantenir contactes amb els càrrecs, directius, subdirectors i assimilats, són grups d'interès, precisament pel gran concepte subjectiu que a data d'avui, no, la normativa vigent delimita. D'acord? El que sí que és cert que, en canvi, l'article 7 d'aquest decret del 2015 sí que preveu exclusions, però des del punt de vista objectiu. És a dir, que hi ha determinades activitats que queden excloses del deure d'inscripció i, per tant, de tot el règim que implica la transparència de les relacions entre grups d'interès i servidors públics. Quines són aquestes activitats objectives, concretes, que queden fora del règim? Doncs, en primer lloc, activitats que tenen a veure, no? O que desenvolupen, contactes que desenvolupen en el si de procediments administratius concrets. Per tant, contactes entre persones interessades i servidors públics. No? Per exemple, doncs, reunions entre un contractista, un adjudicatari i l'administració. Això, clarament, no? Forma part de la pròpia execució
del contracte o, dit d'una altra manera, no, s'incardina o s'insereix en una relació juridico-administrativa concreta, entre dos subjectes, un públic i un altre subjecte que es relaciona amb les administracions per un acte administratiu concret i en un procediment administratiu concret. Per tant, això no és activitat d'influència, d'acord? Tampoc ho és, doncs, aquestes activitats generals d'assistència, assessorament jurídic, informació jurídica o fins i tot activitats de conciliació o mediació. Tampoc és activitat d'influència l'exercici per part de corporacions de dret públic, per exemple, un col·legi professional, pel que fa únicament, m'estic referint a les funcions públiques que puguin desenvolupar aquestes corporacions de dret públic. D'acord? Sí que ho seran en la vessant privada, no? amb les activitats privades o majoritàriament privades que desenvolupen aquestes entitats que tenen naturalesa, com sabeu, privades. No? Però pel que fa a les funcions públiques que se'ls atribueix de forma normativa o legal, millor dit, doncs aquestes funcions públiques queden excloses. I també queden excloses les activitats de defensa i promoció d'interessos econòmics i socials propis dels sindicats i de les patronals, de les organitzacions empresarials. Però fixeu-vos que no s'exclouen els sindicats ni les entitats representatives d'interessos empresarials, sinó que únicament s'exclou determinada activitat que fan aquestes entitats. Ens diu l'ordenament, l'activitat consisteix estrictament en la defensa i promoció dels interessos econòmics i socials que els són propis. Veurem després exactament què vol dir això. De moment ho deixem així en stand-by. Pel que fa al procediment d'inscripció, molt ràpidament, és un procediment a instància del grup d'interès, a través d'un formulari electrònic a disposició de la pàgina web, amb una declaració responsable, amb una sèrie de dades bàsiques, però també de contactes financeres, en les quals han de detallar quins àmbits d'interès tenen i, per tant, quins àmbits d'influència, a què es dediquen, exacte, la raó social, l'objecte social, etc. Aquesta sol·licitud s'adreça a l'òrgan responsable del registre, ja hem dit actualment la Direcció General de Dades Obertes, Transparència i Col·laboració, que té 2 mesos per resoldre finalment aquesta sol·licitud i amb un silenci positiu en cas de transcurs aquest termini sense resolució i és una resolució que no exhaureix a via administrativa, per tant, impugnable en recurs alçat en el termini d'un mes davant de la consellera actualment d'Acció Exterior i Govern Obert. També és possible que els grups d'interès demanin la cancel·lació per renúncia, per mort, extinció o dissolució, però també aquesta cancel·lació pot ser resolta d'ofici en cas d'incompliment sobreviscut de requisits, de sanció administrativa precisament de cancel·lació registral o per una condemna per sentència judicial ferma per delictes comesos en ocasió de les activitats d'influència. La sol·licitud també l'ha de presentar en els primers casos al grup d'interès, hi ha 30 dies per resoldre i en la resta de casos es resol, com hem dit, d'ofici, s'inicia el procediment de cancel·lació d'ofici. Bé, molt important el tema dels drets, és a dir, per què, quin estímul, quins incentius tenen els grups d'interès, no? per inscriure's i per efectivament dur a terme l'activitat d'influència. Doncs precisament, atès que estem parlant d'una obligació, no? i no d'una facultat, doncs la inscripció és l'únic mitjà possible per tal de que un grup d'interès pugui efectivament presentar-se i reunir-se davant dels càrrecs, autoritats i en definitiva personal directiu. Per tant, és l'habilitació per poder establir contactes i, per tant, activitat d'influència. Però també habilita a grup d'interès a poder exigir que per part de les administracions a Catalunya, atès que el registre és un registre integrat, com hem explicat, doncs els hagin d'adreçar avisos, alertes, inclusió no? en llistes de distribucions de correu electrònics per tal de mantenir-los informats de qualsevol decisió pública, de qualsevol procediment administratiu que pugui ser o decisori que pugui ser del seu interès
per tal de facilitar aquesta activitat d'influència. I per últim, doncs, també important que l'ordenament ens diu que en cas que aquest grup d'interès decideixi participar en qualsevol consulta pública, no només normativa, sinó de qualsevol altra decisió pública, doncs que les seves contribucions siguin fetes públiques de forma no només explícita, sinó també atribuïda, no?, a aquests grups d'interès concretament amb prou identificació com per poder transparentar exactament en què ha consistit aquesta concreta activitat d'influència del grup d'interès. Aquesta última idea, fins i tot, forma part, no, del nucli dur de l'article 42 del decret 821, que l'any passat va entrar en vigor fa un any, el 3 de març de l'any passat, pel qual es desenvolupa la llei de transparència pel que fa a la transparència activa i transparència passiva o dret d'accés. Doncs bé, aquest article 42, que ens parla de la transparència activa amb procediments normatius, ens diu expressament, incideix expressament en benefici dels grups d'interès en què les administracions hem de transparentar concretament tota la informació relativa a la influència dels grups d'interès en els procediments normatius. I ho hem de fer d'una forma explícita i diferenciada de la resta de participacions, identificant el grup d'interès, la data, la descripció de les seves aportacions i també, sobretot, important, de la valoració d'aquestes aportacions en qualsevol d'aquests procediments. Bé, anem a veure l'altra cara de la moneda, no? És a dir, qui es reuneix amb els grups d'interès, qui som els subjectes passius, no?, d'aquesta activitat d'influència. Doncs clarament els alts càrrecs i el personal directiu, que podríem dir que són els màxims responsables de les decisions públiques, no?, i per tant els més potencialment influenciables, no?, per l'activitat pròpia dels grups d'interès. Tots sabem que és un càrrec i personal directiu, però per si de cas, doncs, recordeu que l'article 4 de la llei de transparència es remet al règim d'incompatibilitats, a l'actualment vigent llei 13/2005 dels alts càrrecs al servei de la Generalitat de Catalunya, però en qualsevol cas ho són, no?, els òrgans superiors i càrrecs amb rang de secretaris generals assimilats i directors generals assimilats. Pel que fa al concepte de personal directiu, el tenim força clar en aquesta llei de mesures de l'any 2014, però, per si de cas, el decret de transparència, el decret aquest que comentàvem de l'any passat, doncs en l'article 5 manlleva aquesta concepció de la llei de mesures del 2014 i la fa pròpia als efectes de transparència i aclareix que personal directiu són totes les persones que reuneixen aquests tres punts que teniu aquí, llocs o càrrecs qualificats expressament com a directius, que exerceixen funcions especials, responsabilitat gerencial o executiva i que depenen exclusivament del màxim òrgan de govern o que, com a mínim, únicament reben instruccions o criteris emesos per aquests màxims òrgans de govern. I, en qualsevol cas, també és personal directiu aquell que es vincula a través d'un contacte mercantil o d'alta direcció. Un cop aclarits aquests conceptes subjectius, dir que tant els alts càrrecs com personal directiu és important tenir clar que l'article 55 de la llei de transparència estableix una sèrie de principis ètics bàsics fonamentals que han d'inspirar l'actuació ètica d'aquests càrrecs i entre ells, fixeu-nos que és la pròpia llei que diu que han de transparentar, són responsables de la transparència de les activitats oficials i de la seva agenda oficial. Alhora, també, aquest article 55 es remet a altres principis ètics i altres normes de conducta que es puguin establir a cadascuna de les administracions a través del corresponent codi de conducta. Val? Parlant de codi de conducta, a l'administració de la Generalitat, els alts càrrecs i el personal directiu, doncs sabeu que, com ens ha comentat l'Olinda, doncs, tenim vigent aquest acord de govern del 2016 pel qual s'aprova el codi de conducta, que els és aplicable. I concretament, pel que fa a les relacions entre aquests càrrecs i els grups d'interès, el codi de conducta deixa molt clar que
els alts càrrecs com a altra part que són, no, de les relacions que s'estableixen amb els grups d'interès, doncs són responsables directes i tenen l'obligació de vetllar perquè es compleixi la normativa reguladora dels grups d'interès. Per tant, no és una normativa aliena que només afecta o obliga els grups d'interès, sinó que hem de tenir clar que els càrrecs de les administracions, i estem aquí concretament parlant de l'administració de la Generalitat, estan obligats a vetllar pel compliment, per tant, de la inscripció dels grups d'interès i perquè, en definitiva, els grups d'interès compleixin tot el règim que estem analitzant i també el codi de conducta que s'inclou a l'article 18 del decret de grups d'interès. Molt bé. Alhora també hem d'incorporar a les seves agendes oficials els contactes que estableixin amb els grups i donar publicitat a la seva agenda. Com també ens deia l'Olinda, el codi de conducta inclou un protocol i aquest protocol deixa claríssim allò que sempre ens havia advertit el síndic de Greuges i és l'obligació d'inscripció dels grups d'interès en el registre per tal de poder dur a terme l'activitat d'influència. Concretament, aquest protocol aclareix això, aquesta obligació, però fixem-nos que alhora també ens ofereix unes vies alternatives provisionals a la inscripció, perquè ens diu que un grup d'interès que tingui una urgència immediata per poder establir activitat de contacte ho podrà fer sempre que acrediti com a mínim alternativament a la inscripció haver sol·licitat la inscripció o com a mínim que s'hagi compromès a través d'un formulari a inscriure's en el registre de grups d'interès. I, per tant, podrem establir reunions amb els grups d'interès que, tot i no estar inscrits o tot i no haver sol·licitat la inscripció, hagin subscrit aquest compromís, aquesta declaració responsable d'inscriure's durant els 10 dies següents a aquest compromís. Transcorreguts aquests dies, si no s'han inscrit, doncs no serà possible establir cap reunió més amb aquest grup d'interès. Aquest protocol també concreta que les dades sobre contacte que s'han de recollir a l'agenda i que, per tant, s'hauran de publicar és la identificació del grup d'interès i la referència succinta al contingut d'aquesta reunió i també obliga a conservar documents aportats pels grups d'interès a les normes en elaboració. El decret de transparència, l'article 33, fixeu-vos que positivitza clarament que el deure de publicar les agendes als alts càrrecs i directius amb una periodicitat mensual es remet al concepte de grup d'interès al règim que acabem de veure i ens detalla quines dades concretament s'han de publicar de les agendes. No cal publicar, per tant, doncs, reunions internes, temes de formació, contactes informals o reunions o contactes personals que estableixi l'alt càrrec o directiu. Hem de ser conscients que una cosa és el que es publica activament i una altra cosa és altres dades que s'incloguin a les agendes, que vagin més enllà de les reunions amb grups d'interès i que també individualment ens poden sol·licitar a través del dret d'accés. Hi ha doctrina de la GAIP que així ho diu i ens diu que no hi ha cap problema en donar accés individual a totes les dades que ja són públiques activament, és a dir, tot allò que té a veure amb reunions amb grups d'interès, però també es poden donar accés a altres dades i aquí seran oposables doncs, altres límits, per exemple, seguretat pública, intimitat o, per exemple, dades personals de persones físiques que s'hauran de protegir si no actuen com a grups d'interès o no es troben inscrites en el registre de grups d'interès. Hi ha alguns dubtes. Per exemple, hem de publicar reunions amb entitats estrangeres? Hem de publicar reunions amb comitès d'empresa, sindicats o actes socials organitzats per una ONG, per exemple? Pel que fa a la primera pregunta, la resposta és que sí, que és necessària la inscripció d'una entitat estrangera, perquè fixem-nos que no importa quin és el domicili, la nacionalitat de l'entitat o del grup d'interès, si el que importa és la recepció de la influència. És a dir, volem influir, el grup vol influir davant d'una administració de Catalunya, doncs si és així, es trobi on es trobi l'alt càrrec i tingui la nacionalitat o el domicili que tingui el grup d'interès, s'haurà d'inscriure. Al marge que pugui estar inscrit també en el registre de transparència de la Unió Europea, perquè aquest registre únicament habilita a poder reunir-se amb les institucions europees, però res té a veure amb les administracions de Catalunya. Pel que fa al sindicat, recordeu que dèiem que estan excloses les activitats pròpies dels sindicats. I què vol dir activitats pròpies? Doncs aquelles que tenen relació directa amb la llibertat sindical. És a dir, un sindicat és un grup d'interès i ha d'estar inscrit com a tal perquè és una entitat privada. El que passa és que quan du a terme
el que s'anomena acció social, és a dir, negociació sindical, reunions de meses i òrgans de negociació, contactes de comitè de seguretat, consulta de participació, doncs tot això sí que està exclòs. D'acord? I a vegades ens pregunten si un alt càrrec o directiu va a un acte social organitzat, això, un acte social és una reunió, és un contacte? Doncs sí, perquè recordeu que els contactes no només són reunions directes, trobades directes en un despatx, explícites, sinó qualsevol altra manifestació, fins i tot en mitjans de comunicació, opinions públiques, assistència a conferències, actes socials, etc. Bé, i per últim, acabarem amb aquests 3 minuts que queden amb el tema dels subdirectors o assimilats. I és que sabeu que únicament en el cas de l'administració de la Generalitat i entitats del sector públic, doncs que els subdirectors s'inclouen en tot aquest règim. Per què? Doncs perquè ja l'estratègia de lluita contra corrupció així ho preveia, preveia ampliar les obligacions que tenen els alts càrrecs en relació als grups d'interès, també als subdirectors. També tenim un mandat parlamentari que instava el govern a aplicar els mateixos criteris corporatius que s'apliquen en les relacions entre grups d'interès i els càrrecs, aplicar-los també a subdirectors i assimilats. I, de fet, això s'ha positivitzat. En el decret de transparència de l'any passat, en l'article 27, expressament es diu que en l'àmbit de la Generalitat, també amb una periodicitat mensual, s'han de publicar totes aquestes dades que s'incloguin en les agendes de personal subdirector i assimilat. Clar, el problema què vol dir? Quin és? Doncs tenir clar què vol dir assimilat, aquests efectes. I això s'aclareix amb un criteri que, de fet, va ser l'últim criteri aprovat per la Comissió Interdepartamental de Transparència i Govern Obert, que actualment es diu Comissió Interdepartamental de Govern Obert. En la sessió concretament última, celebrada a l'octubre del 2021, es va aprovar un criteri que el que fa és deixar clar que el protocol que hem vist abans, que obligava els grups d'interès a inscriure's o, alternativament, sol·licitar inscripció o fer un compromís d'inscripció per poder reunir-se amb els càrrecs, doncs això també és aplicable als subdirectors i persones assimilades. I el més important, aclareix què vol dir concepte d'assimilat. Aquest criteri de la Comissió Interdepartamental, internament, de forma consensuada, als departaments, hem convingut que hem d'entendre per persona assimilada a subdirector aquella que percebi una retribució bruta anual global equivalent a la que percep un subdirector amb un nivell A28 amb horari normal. En el cas de les entitats del sector públic, cal afegir, a més d'aquest criteri retributiu, la necessitat que aquesta persona assimilada doncs formi part dels equips de direcció. I, per últim, dir-vos que la confecció d'aquestes llistes per identificar el personal subdirector l'ha de fer la Secretaria General de cada departament on es presten serveis, a excepció de cos d'advocats, interventors o directors d'àrees TIC. Aquí les llistes les ha de fer el Departament d'Adscripció Orgànica d'aquests cossos específics, per exemple, cos d'advocats, doncs, presidència, interventors, economia, directors d'àrees TIC, el CETITI. Per tant, encara que prestin serveis a diversos departaments, hem d'estar al cos de dependència orgànica, de pertinença orgànica, i la gestió de les agendes d'aquests subdirectors o assimilats, és a dir, volcar la informació d'aquestes agendes, ho ha de fer la secretaria de cadascun d'aquests subdirectors o la secretaria dels alts càrrecs en defecte, de secretaria pròpia. I pel que fa a la publicació de les dades, ho ha de fer la unitat d'informació, amb excepció també d'aquests interventors, docents, persones penitenciaris, que ho farà exactament doncs, allà on s'estiguin prestant serveis exactament. I l'eina informàtica o l'aplicatiu per volcar aquestes dades és l'Ergo, que a continuació passa a explicar-vos el meu company, en Pere González, que és l'analista en polítiques públiques de transparència. Gràcies a tots i totes i a reveure. Bueno, bon dia a tots. Gràcies, Oliver. Gràcies, Olinda. A l'Albert també. I bueno, ara us explicaré jo la part que té a veure amb l'Ergo. No sé si me'n sentiu bé. Sí? Vale, us comparteixo. Un moment. Share screen. Vale.
Vale, això... Vale. Vale. Vale, veieu la pantalla, suposo, a pantalla completa. Vale. Bé, així com comentava l'Ergo, jo faré la part més pràctica, diguem-ne, de tot el que és el que hem estat parlant, de com informar i publicar les reunions, les, bueno, les agendes, les invitacions i els obsequis i que reben el personal afectat. Bueno, en aquest cas, també incloent tot, els càrrecs, personal directiu, personal en subdirecció i assimilats. Val? Ergo, no deixa de ser la mateixa eina que era el RAC, exactament la mateixa. Simplement canvia el nom per donar compliment i donar cabuda a poder informar també la reunió del personal en rang de subdirecció i assimilats. Aleshores, Ergo ens permet informar exactament el mateix que abans ens permetia el RAC, que són les reunions realitzades amb el grup d'interès, que serien les agendes, els obsequis rebuts, les invitacions rebudes a viatges, desplaçaments i allotjaments, i els viatges realitzats a l'estranger, en aquest cas només per al personal, per als alts càrrecs i el personal directiu. L'eina, no, encara que volguéssim, no ens deixarà informar el tema dels viatges. Com us deia, té el mateix funcionament que l'aplicació del RAC anterior i exactament els mateixos subrols de persones usuàries. L'administrador o administradora és la persona que gestiona les persones usuàries, els seus rols i els càrrecs assignats. Val? Dintre de cada departament hi ha una o més persones que fan aquest rol. Aleshores, la resta de persones usuàries són l'assistent assistenta, que és la persona que informa les activitats indicades i les envia a validar. Val? Aquesta seria doncs, el secretari i la secretària de la persona concreta, del càrrec concret. Aleshores, un cop les envien valida, ja el rol de validador que fa un vistiplau inicial pot, si està d'acord o si no, si cal fer algun esment, doncs també ho trasllada a l'assistent. I per últim està el rol de la persona publicadora, que és la que dona el vistiplau definitiu i en el moment que dona l'okay a publicar, es publica directament en el portal de dades obertes. En els datasets corresponents tenim ja 4 datasets, un per cada tipus d'activitat. Vale. La informació sobre Ergo la podeu consultar també en l'apartat de transparència que tenim a la intranet del nostre departament. Ara mateix, bueno, podeu accedir amb usuari i codi GICAR. Tinc una altra pantalla. A veure si és aquí. Vale, ara, bueno. Bueno, aquí us autentiqueu, vale? En el meu cas... Si s'obre, vale. Vale, ho veieu, no? Doncs aquí, en l'apartat, en la nostra internet, tenim 4 apartats pel que fa a transparència i un d'ells és el del registre d'espai de l'Ergo. I aquí mateix podeu trobar les instruccions d'entrada de funcionament d'Ergo, la jornada d'avui, la jornada que estem fent avui, el PowerPoint també el penjarem aquí. Potser aquesta versió hi ha algun canvi introduït, però bueno, això no us preocupeu perquè ja l'actualitzarem. Aquí tenim l'accés a Ergo, que és exactament el mateix que teníem per al RAC, no canvia. Ara us ho comentaré. Tenim el manual d'usuari també aquí, actualitzat d'Ergo, i això ja ho teníem, que eren les instruccions per a la publicació dels viatges a l'estranger, que bueno, ja afectaven els càrrecs i personal directiu, i també ho tenim. Després tenim uns tutorials que es van fer a l'inici de funcionament del RAC per a cada un dels rols que són plenament vigents, encara que fan referència a l'aplicació anterior, us dic que són plenament vigents i bueno, si us serveixen, doncs aquí els teniu. Val? Després aquí hi ha altra informació, però bueno, això no ho gestionem. Pel que fa a l'Ergo, ho teniu aquí. Vale, tornem aquí a la diapositiva. La veieu, oi? Vale, doncs aquí tenim l'accés, que com us he dit és el mateix que teníem per al RAC. Això intentarem canviar, ho hem demanat per canviar-ho i de moment doncs, no s'ha pogut demanar encara, però quan estigui operatiu aquesta URL canviarà. En comptes de dir el càrrec, segurament dirà ergo.estranet.gencat.cat.
Aleshores, si cliqueu aquí, ara jo us faré uns casos pràctics, perquè ho veieu més o menys de què fa cada rol. Automàticament, quan entrem aquí, vale, han entrat en la versió en producció, que ja està disponible, bueno, ja porta uns dies, però s'havien de validar certes coses. En principi, tot funciona correctament i si veieu qualsevol cosa, el tenim al grup de Teams del RAC, ens ho comuniqueu. Si veieu qualsevol cosa que no funciona, doncs ràpidament s'ho dieu i ho mirem. Jo les proves les faré en preproducció, val? Perquè, a veure un moment, la part d'aquí arriba la puc treure? És que em surt la... No puc canviar, tenia aquí obert. A veure un momentet. És que no puc canviar un momentet. Ai. Em surt la barra aquí negra damunt i no puc canviar de pestanya. Tenia obert. Bueno, tornaré a obrir. Torno a entrar a preproducció i s'ha acabat. A veure. Us ho ensenyo i així entraré en la preproducció. I... Vale, ara sí que puc. Tinc aquí com favoritos. Vale, això és en preproducció, eh? No feu cas perquè això... Un momentet. Era perquè no... A veure si em deixa... Vale. Ara estic en preproducció, eh? Aleshores, per defecte, val? Jo tinc tots els rols assignats i per això em surten totes aquestes pestanyes d'aquí dalt. Usuaris, agent, invitacions, viatges... Seguis, validar i publicar. Si només teniu el rol d'administradors, només us tirarà la pestanya d'usuaris. En cas que si sigueu assistent només, tindreu la d'agenda, invitacions, viatges i obsequis. Si sou validador, la més la de validador i si sou publicador, la publicador. Si la teniu totes o alguna més, us sortiran totes. Aleshores, per exemple, en el tema d'usuaris, en el cas d'administrador, si voleu crear d'una d'alta una persona d'usuària, doncs heu d'introduir el seu NIF, val? Jo aquí faré una prova fictícia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i una lletra, B, per exemple, i poso usuari prova 2. Val? Aquí, vale. Jo a aquest usuari l'assigno un departament, val? Perquè jo puc veure tots els departaments, però vosaltres, com a administradors departamentals, ja sortirà per defecte el vostre departament i només podreu gestionar activitat del vostre departament, eh? Ja, això no hauré de fer, no hauré de triar el departament. Farem el d'acció exterior, ja, per exemple. I aquí, jo aquí li dic quin rol s'ha de tenir aquesta persona. Val? Si li dic que és administrador, doncs perfecte, serà administrador. Però si vull que vulgui que sigui assistent, automàticament me surt un camp aquí que diu quins càrrecs ha de gestionar aquesta persona. Val? Jo aquí he d'afegir els càrrecs que hi hagi. Per exemple, l'Olinda, si ja poso automàticament, ja, si tu poses un nom, et cerca automàticament el que sigui. ¿Vale? Per exemple, vull que aquesta persona gestioni el càrrec de la Linda, ¿vale? De la Subdirectora General Transferència i Dades Obertes. I per validador i publicador exactament el mateix. Sempre es m'obrirà la persona el càrrec que vol gestionar. ¿Vale? Poso la Linda també. ¿Vale? I com a publicador, vale, jo dic que aquesta persona ara mateix tindria tots els rols, val? I gestionaria les activitats de l'Olinda, en aquest cas. Val? Ho tinc ja tot fet, deixo, i ja està, ens sortirà un missatge conforme la informació s'ha deixat correctament, i ja està. Vale? Després tinc el botó de cerca, que jo puc fer cerca aquí, tot el que... Aquí podeu cercar per nits, per nom i cognoms, per rol, pel càrrec, si està de baixa o no, perquè es pot haver donat de baixa, per departament. Hi ha diferents camps. Però bueno, si jo li dono a cercar tot, per exemple, me cercarà tot el que hi ha. Vale? Surt aquí tota la relació de persones que hi ha. Vale? Però ara... Vale, ja el tenia... Vale. Perdó. Ja em sortia així. Un momentet, eh? Això, bueno, ara no és...
Ahora no sé por qué no me la... Bueno, sí. Ah, vale. Perdón. Aquí... Podeu fer filtratges, eh, aquí. Per exemple, aquest eren dos usuaris de prova que hi havia i el que jo he creat és aquest, val? Vale, que veieu, té els quatre rols que jo li he donat. Vale, si entro, si vull modificar aquest usuari, simplement entro en el seu NIF i aquí el puc editar. Val? Tan fàcil com editar, clico editar i, per exemple, dic, pues ara no vull que sigui publicadora. Doncs li trec el red de publicadora, val? Ja li he tret i torno a deixar. I el mateix podria fer si el volgués esborrar. Per exemple, tinc un altre usuari aquí, que és l'usuari prova, que és administrador. Dic, aquell, per exemple, això ho faig perquè estic en preproducció, eh? Pues dic, el vull esborrar. Doncs li dono esborrar, diu, és un missatge, segur que vol esborrar, doncs sí. Aquest usuari ha desaparegut de l'aplicació, no. Si feu una cerca en el botó de baixa, us apareixerà, val? Sempre es poden trobar. Vale, això per quan les altes, les modificacions i les baixes d'usuaris. Pel que fa a l'agenda, val? Si jo vaig a la pestanya Agenda, automàticament se m'obre aquesta pantalla. Sempre surten per defecte la d'alta, eh? Tant en totes les pestanyes, com heu vist, en la d'usuaris, sempre surt la d'alta. Aleshores, aquí, com jo ja tinc... Ara aquest és el meu usuari, eh? Estic treballant des del meu usuari. Com jo ja tinc assignat dos usuaris, que en aquest cas me'ls vaig assignar a l'Albert i a la Linda, em diu quin càrrec vols gestionar. Jo, en aquest cas, per exemple, li dic l'Albert. Val? El grup d'interès, he d'afegir en quin grup d'interès, ara estem donant d'alta una agenda, eh? Una reunió en grup d'interès. En quin grup d'interès, si coneixeu el grup, doncs és tan fàcil com picar-ho aquí, eh? Però si no, perquè si poseu tres lletres, sempre us fa una cerca, eh? Si coneixeu alguna. I si no el coneixeu, doncs podeu votar el botó afegir, val? I aquí teniu un enllaç a la web del Departament de Justícia, on hi ha els grups inscrits i que han fet en declaració... Un momentet, que entraré. Els inscrits, ara mateix hi ha 4.249 grups inscrits i en sol·licituds dels grups d'inscripció 48. Val? Aquí podeu cercar el grup que desitgeu i triar-lo. Coneixeu el seu... No sé què posa aquí. Bueno, res. Vale, tornem aquí. Vale, tornem a l'aplicació, doncs ja us dic, eh? Si sabeu el codi, la descripció, l'estat, també podeu fer cerques, eh? En aquest cas, posarem... Vale. Bueno, tornaré a la pantalla anterior. Alta lleta. A veure, un momentet. No cancela. Sempre que feu cancel·lar, torneu a la pantalla anterior. Eh? Doncs aquí, per exemple, jo poso fund i agafo que sigui la Fundació Sant Boi, per exemple. ¿Vale? Quan jo li dic afegir, quan jo poso un grup d'interès, automàticament s'obre una pestanya, que això és nou en relació amb el RAC, que no hi era, que me diu, que, a més, tots els camps en asterisc són obligatoris, com ja sabeu, tots els que ja heu gestionat el RAC. Aquí he de posar la persona a persones que actuen en el nom d'aquest grup d'interès. És una obligació del decret i per això s'ha introduït aquesta modificació. És l'única modificació que s'ha introduït en el RAC, eh, en aquest aspecte. Per exemple, jo poso aquí usuari, bueno, pues poso usuari XXX. Val? Ha de ser nom i cognoms, eh, com ja sortia per defecte aquí. I aquí poso, bueno, doncs, Alba 2, per exemple. Vale? En l'activitat, sempre aquí només hi ha l'opció de tirar si és una reunió o un acte. Vale? Què s'ha fet amb aquest grup d'interès? I el tema, això sí que és un camp lliure i pot ser, no sé, aquí és un camp lliure i podeu posar el que cregueu convenient. Eh? Per exemple, si s'ha reunit amb aquest grup, no sé, amb motiu d'una jornada o el que sigui, doncs aquí heu de posar el tema. És un camp lliure, eh? Com us dic. I aquí heu de seleccionar la data i l'hora de la reunió. ¿Vale? Per exemple, quan s'ha reunit, sempre serà posteriori, perquè l'aplicació només permet informar
reunions a posteriori, eh? mai a futur. Vale? La data, jo puc dir que es va reunir el dia 28 a les 10 del matí, per exemple. Vale? Quan tinc això, doncs deixo l'activitat i ja m'ha dit que s'ha deixat. Vale? També podria deixar i enviar a validar, vale? Si jo tinc clar. Si no, mentre jo no envie a validar, ho tindré jo. Vale? L'assistent, com a assistent, tindré jo aquella activitat al meu càrrec. Aleshores, si vol cercar-la, aquesta activitat, jo li dono a cerca. Vale? Aquí també hi ha una sèrie de camps també que podeu fer filtratges. Vale? Jo li dono a cerca i la reunió aquesta, aquí ja havia altres introduïdes, que havia introduït jo, però aquesta, la que hem introduït és aquesta, vale? La del 28 a les 10. Si jo vull modificar-les, clico directament en el camp aquest ressaltat en groc i torno aquí a la reunió i aquí puc tornar a editar i a modificar tot el que calgui. Vale? Podria editar i dic, no, a les 10 no va ser, va ser a les 11. Doncs poso a les 11. Posaria aquí a les 11. Ai, ara s'ha borrat. Bueno, el 28 també podria canviar la data, qualsevol cosa. Bueno, tot això és canviable. Aquí surt el rellotge també i pots triar també. O sigui, que esteu... Bueno, això ja ho veureu. Val? I és tan fàcil com tornar a deixar, eh? Deixo i torna a quedar deixada. Si jo estic d'acord amb aquella reunió que ja l'he informat correctament, què faig? Doncs l'envio a validar. Val? Jo dic, l'agafo, la cerco, l'agafo i dic, l'envio a validar. I a partir d'aquest moment, pregunta si vull fer-ho realment, li dic que sí. I aquella reunió a mi ja m'ha desaparegut. Val? Ha passat directament al validador. Val? El validador, ell se la trobarà, val? Perquè sempre que tingui aquell càrrec també assignat, ha de tenir el càrrec assignat, eh? El circuit, tots els càrrecs, el fluxe, han d'estar, o sigui, el validador per poder rebre aquella reunió validada ha de tenir el càrrec, el mateix càrrec, eh? I el publicador exactament igual, perquè els hi arribin. Doncs bé, després passarem a parlar al final de com validar i publicar, eh? Això és per quan a l'agenda. Per quan a les invitacions, doncs, teniu aquests camps, val? S'ha d'informar igualment el càrrec, heu de triar el càrrec, el lloc on es fa la reunió, la invitació. El lloc al que s'invita són invitacions a viatges, desplaçaments i allotjaments. Eh? Per exemple, penseu que m'inviten a París. M'inviten a París i em paguen el desplaçament o el viatge, les despeses de l'avió i el tren o el que sigui, doncs això seria el viatge. Si fos l'allotjament, doncs seria un hotel, que em paguen les despeses de l'hotel, m'inviten a l'hotel, o si no, serien els desplaçaments. Vale. Heu de posar el motiu també, val? El motiu de la invitació. En el tipus d'invitació, aquí sí que surt un desplegable del que heu de triar, si és un desplaçament, un allotjament, un viatge i un allotjament o bueno, totes les possibles combinacions que hi ha. Eh? Et poden invitar absolutament a tot o només a una cosa. I a càrrec de qui va aquesta invitació. Val? Per exemple, me convida a la Universitat de París. Val? Pues aquí diria Universitat de París. Val? I igualment la data d'inici i la data de fi. Si la data d'inici, com us he dit, si m'inviten el cap de setmana a París a fer una conferència o assistir a una conferència, doncs hauria de posar les dates d'inici i de fi, eh? Igualment. Vale. Després, si aquesta invitació estigués lligada a un viatge que es fa a l'estranger, per exemple, vale? Una cosa seria la invitació, una altra cosa seria un viatge oficial d'un alt càrrec, eh? Ja no estem parlant de subdirectors ni assimilats, ja. Estem parlant dels càrrecs i personal directiu. Mireu que en aquell viatge a París hi ha hagut unes despeses o no, perquè m'han convidat el que sigui, doncs jo hauria d'informar en l'apartat de viatges. M'hauria d'anar a viatges i indicar el motiu del viatge, per exemple, invitació, bueno, el que sigui, a una xerrada, a un conveni, a una conferència, a una reunió, el que sigui.
aquí és un camp lliure, també, el camp d'agenda, he de posar doncs, reunió o el que sigui, assistència al congrés o entrevista amb qui sigui, l'agenda que tingueu, més o menys. Generalment, aquestes càrrecs i personal directiu tenen una agenda i també podeu posar un enllaç directament, si teniu l'enllaç. En aquests camps s'han de posar les despeses de dietes i manutenció, que serien els àpats, els hotels i allotjaments, el transport i altres despeses. En el cas de que us hagin convidat, el que us deia, a alguna d'aquestes despeses, per exemple, us han pagat l'hotel i l'ajuntament, doncs aquí hauríeu de posar zero. Val? Però s'hauria d'indicar, seria bé indicar-ho en l'apartat d'observacions. Teniu un apartat d'observacions, podria dir les despeses aquestes han estat pagades per qui sigui. Val? I aquí automàticament et surt un sumatori, això t'ho calcula automàticament d'aquests conceptes. Aquí hi ha un altre concepte d'altres despeses, per exemple, per lloguer de locals, per fer xerrades, conferències, taxis, que no entrarien en aquests altres conceptes o desplaçaments, o bitllets de bus o el que sigui, serien altres despeses. Val? I aquí s'haurien d'especificar el que indiqueu aquí. En l'apartat comitiva, hauríeu d'indicar si hi ha comitiva. Val? Generalment, depèn, no? Però pot ser que vagi un secretari general acompanyat de diferents directors generals. Tots els directors generals que pengin, o sigui, la informació s'hauria d'emplenar per cadascun d'ells, vale? Posem el cas de que assisteix un secretari general i un director general. Doncs, hauria de donar dos altes de viatges per cadascun, però en el cas del secretari general, com és el que presideix la comitiva, diguem-ne, doncs, en la comitiva, aquí hauríeu de posar el director general que ja n'és, la directora general. Vale? I a la seva vegada hauríeu de crear una altra fitxa per al viatge d'aquesta altra direcció general. Val? Indicant també la part de observacions que assisteix com a comitiva al viatge de la secretària general de Transparència, per exemple. Val? Aquí també s'han d'indicar les dates d'inici i de sortida del viatge i teniu el camp d'observacions, com us deia. També aquí teniu un apartat per desar i enviar a validar directament si ja ho teniu clar. Val? El tema dels viatges, com sabeu, les despeses aquestes no són fàcils de calcular i generalment triguen un cert temps. El que es fa és emplenar la reunió i quan es tenen aquestes dades s'acaben d'afegir i és quan s'envien a validar els validadors corresponents. Vale, ja no... Ens queden els obsequis. El tema d'obsequis són els obsequis rebuts, que parlaven ara mateix de com poden, la influència que poden tenir de cara a les decisions públiques. Doncs aquí també, sempre heu de triar el càrrec que seria el càrrec que ha rebut l'obsequi. Aquí una descripció de l'obsequi, el que sigui, una placa commemorativa, l'obsequi de què es tracti. En el camp categoria hi ha una sèrie de categories taxades, vale, que heu de triar, per exemple, si són béns consumibles superibles, si fossin no sé, una casa de peres o de taronja, si són objectes comparatius, decoratius, objectes d'ús personal, invitacions, entrades, material bibliogràfic, en el cas de llibres, del que sigui. Vale? I vale, en ocasió de, vale, en ocasió de doncs, pot ser en ocasió d'assistència a una reunió, del que sigui, lliurat, aquí s'hauria de dir qui lliura l'obsequi, per exemple, lliura el grup d'interès que sigui, o, bueno, grup d'interès, o serien... S'ha de tenir en compte que hi ha una sèrie d'inscripcions, que no se poden acceptar una sèrie determinada d'obsequis ni d'invitacions. Només els obsequis han de ser... No recordo exactament com deia el codi de conducta, però aplica igualment el codi de conducta en el tema aquest, per als subdirectors assimilats que el mateix que per als càrrecs i personal directiu. I destinat aquí també és un camp desplegable. Heu de triar si què es fa amb aquell regal. Val? Si es dona una entitat benèfica, si es queda en l'espai del càrrec, si va a la biblioteca fons departamental, si es retorna, val? Si aquell obsequi és un d'aquells que no s'han d'acceptar, doncs aquí posarien retorn a agraïment, els usos departamentals o en el cas de presidència, que el president doncs és una persona que
que acostuma a rebre bastants seguits, doncs es va crear aquest apartat específic. Aquí també s'hauria de crear la data de lliurament. Vale? Doncs, vale. Queda l'apartat de validar i publicar. Vale? Si jo validar, en l'apartat validar, trobaré totes les coses que hi hagi pendents de validar, vale? El que són els validadors. Es trobaran que tenen això. Això seria com una bústia, una safata d'entrada. Dic, tinc pendent de validar això? Doncs, val, agafo i dic, si estic totalment d'acord, digo, valido. Val? Jo soc el validador, estic d'acord. Vale? També podria editar-ho, eh? El validador també pot dudar o rebutjar. Val? Inclús esborrar. Val? En aquest cas, estic d'acord, dic que estic d'acord i ho accepto. Val? I en el moment d'acceptar ho envio a publicar. Val? Em diu que tinc dues publicacions pendents. Val? Una és la que acabo de validar i, vale, doncs també m'arriba el publicador, jo soc el publicador i me trobo aquí en aquest cas una reunió i dic si estic totalment d'acord, doncs l'edito, la publico, o si estic d'acord, la publicaria. Si no estic d'acord, la puc editar o la puc rebutjar. Val? I bé, ja està. Això seria tot el funcionament, el flux de funcionament de l'eina. És bastant intuïtiu i ja us dic, exactament, els que coneixeu ja el RAC, doncs no us trobareu cap sorpresa perquè és exactament el mateix funcionament. I bueno, ja està. Això és tot. Sí. Va, deixo de compartir. Va. I passo la paraula a l'Olinda, crec que era. Vale. Sí, hola. Gràcies, Pere. Heu enviat moltíssimes preguntes i comentaris al xat, de preguntes. Hem anat contestant algunes, d'altres ja les anirem contestant i us les enviarem, val? Perquè aviam, l'Oliver i jo mateixa hem anat revisant les preguntes que hi havia. N'hi havia moltes relacionades a què passa quan un grup d'interès no es vol inscriure. Aquí, en principi, les reunions o contactes només es poden mantenir en grups d'interès si estan inscrits o si han formalitzat el compromís d'inscripció. Per tant, si no es volen inscriure, no se'ls hauria de facilitar poder exercir aquesta activitat legítima d'influència, val? Perquè la inscripció és necessari per poder reunir-se o tenir contactes amb grups d'interès. N'hi ha d'altres més procedimentals també o d'accés també a l'eina Ergo, que també ja us anirem donant resposta. En tot cas, bueno, ja queda un minut per acabar el temps previst per aquesta sessió d'una hora i mitja. Esperem que us hagi resultat útil, que us hagin... sé que han sorgit molts dubtes, però també esperem que haguem contestat alguns dubtes que teníeu a l'inici d'aquesta sessió. I, en tot cas, us hem facilitat també una adreça genèrica on podeu enviar les vostres qüestions, que em sembla que està en el xat del grup, que és grupsinteres@gencat.cat, que és l'adreça genèrica d'aquesta direcció general per rebre totes les qüestions relacionades amb agendes i grups d'interès. Agrair-vos molt la vostra assistència, la vostra participació, la formulació de tots els dubtes aquest, que sens dubte també ens ajuden a anar aclarint conceptes i què hem de fer en cada cas, en cas d'obsequis, invitacions i també de viatges i també amb les relacions de grups d'interès. També s'ha plantejat en el xat que el procediment és farragós, el d'inscripció de grups d'interès. Sabíeu que també estem... s'està treballant en un avantprojecte de llei de grups d'interès i de registre de grups d'interès i que, bueno, doncs, que una de les finalitats també és poder facilitar la inscripció, simplificar al màxim el procediment, com s'està fent amb tots els altres procediments en l'àmbit de l'administració i també poder regular millor tot el procediment d'actualització, de seguiment de l'activitat de grups d'interès i de les seves relacions amb els servidors i servidores públics. Dir-vos també que el PowerPoint que hem utilitzat per aquesta presentació
Juntament amb les preguntes que queden pendents a contestar en el xat i de les que heu formulat i l'enllaç al web de l'escola, on estarà penjat també el vídeo d'aquesta jornada, us l'enviarem per correu, se us enviarà per correu. I també se us enviarà per correu el qüestionari de satisfacció per a valorar aquesta sessió, i que l'escola sempre, i a nosaltres també, els que organitzem aquestes jornades, ens és de molta utilitat veure si realment s'han complert o no els objectius assenyalats en la sessió o el que ens varen plantejar quan organitzàvem aquesta sessió. Agrair-vos moltíssim de nou la vostra assistència i tota la vostra participació intensa en aquesta jornada i posar-nos a disposició per a seguir responent i donant resposta als dubtes que es plantegin. Per part nostra hi ha res més. Passo la paraula a la subdirectora de l'escola, l'Eulàlia Pla. Gràcies, Lali. Moltes gràcies a tot l'equip de la Direcció General, perquè heu fet una sessió, pel que sembla, doncs, molt agraïda per tots els participants i que ha sigut molt, molt útil i entenedora. I recordar-vos el que ha dit l'Olinda, tota la informació la tindreu a disposició al web de l'escola i també a la pàgina de web de la secretaria. Moltes gràcies a tothom. Fins ara. Salutacions.